Moltes gràcies, benvolgut president i resta membres de la comissió, diputades i diputats presents. Gràcies per venir. M'han demanat que faci una aportació més breu encara del que tenia pensat, perquè és tard, sobre el dret a l'autodeterminació en la política internacional contemporània, sobirania, drets col·lectius i conflictes globals, un àmbit en el que al CIEMEN venim treballant i elaborant pensament des de fa 50 anys. El dret a l'autodeterminació és un dels principis més significatius del dret internacional contemporani i, al mateix temps, un dels més problemàtics en la seva aplicació. Entès com el dret dels pobles a decidir lliurement el seu futur polític, així com el seu model de desenvolupament econòmic, social i cultural, aquest concepte ocupa una posició central en l'anàlisi de política internacional actual. Un dels debats més importants en la teoria política contemporània és la relació que hi ha entre drets col·lectius i drets individuals. Tradicionalment, el dret internacional ha posat l'accent en la protecció de drets individuals, considerant-los la base de qualsevol sistema democràtic. No obstant això, aquesta perspectiva ha estat progressivament ampliada per incloure la dimensió col·lectiva dels drets. Des d'aquesta visió, els individus no existeixen de manera aïllada, sinó que formen part de comunitats que configuren la seva identitat i condicionen les seves oportunitats de desenvolupament. Així, el dret a l'autodeterminació es pot interpretar com una extensió del sistema dels drets humans que incorpora la dimensió col·lectiva com a element imprescindible per a la seva plena realització. El CIEMEN vam publicar el 1990 una proposta de declaració universal amb la voluntat d'afrontar aquest debat en el si de la comunitat, en el marc conceptual que entén que l'autodeterminació com a via d'eina de resolució pacífica de conflictes. Un aspecte clau, dèiem, és la relació entre poble i territori. La declaració defensa que els pobles tenen dret a viure en les seves terres i a gestionar els recursos naturals que s'hi troben, i aquest és justament una font permanent d'atenció. Això inclou aspectes socials, culturals i polítics. A més, reconeix la importància de la participació política. Els pobles han de poder intervenir en les decisions que afecten i disposar d'institucions pròpies que representin els seus interessos. La declaració també destaca la necessitat de garantir la igualtat entre pobles i de prevenir qualsevol forma de discriminació. Cap poble no hauria de ser tractat com a inferior o veure limitat els seus drets per motius culturals, lingüístics o nacionals. I, finalment, emfatitza la relació entre individus i drets col·lectius. Aquests dos tipus de drets no s'oposen, sinó que es complementen. En altres paraules, la llibertat de les persones està estretament vinculada a la llibertat del poble al que pertanyen. En conjunt, proposa una visió més completa dels drets humans en què reconeix que la dignitat i la llibertat no només depèn de l'individu, sinó també depèn de la comunitat en la que viu, neix, es socialitza, parla, etc. Hi ha diversos exemples, podria ser Palestina, podria ser Kurdistan, però posem el cas del Sàhara Occidental. Com sabeu, l'origen del conflicte es troba en el període colonial. El Sàhara Occidental va ser colònia de l'estat espanyol fins al 1975, però ja el 1965 l'Assemblea General de Nacions Unides va instar a Espanya a posar fi a la presència colonial i organitzar un procés perquè la població, en tant que subjecte polític, pogués decidir el seu futur. L'any 75, en lloc de dur a terme aquest referèndum previst, Espanya va abandonar el territori mitjançant els anomenats Acords de Madrid, transferint l'administració del Sàhara al Marroc i Mauritània. Aquest fet és clau, ja que l'ONU mai no ha reconegut aquests acords com una transferència legítima de sobirania. Per tant, des del punt de vista jurídic internacional, parlem d'un procés de descolonització que va quedar inacabat. A partir d'aquí, el territori va entrar en una nova fase de conflicte. L'objectiu principal de les Nacions Unides era organitzar un referèndum perquè la població saharaui pogués escollir entre la independència i la integració al Marroc, però aquest referèndum mai no es va arribar a celebrar. La realitat actual reflecteix aquesta situació de bloqueig. El territori s'ha dividit una part sota el control del Marroc, mentre una altra està administrada pel Front Polisari, amb una part important de la població saharaui vivint i refugiada a Argèlia. Pel que fa al paper de l'estat espanyol, aquest és especialment rellevant i també controvertit perquè Espanya és la potència administradora a ulls de la comunitat internacional. Això implica una responsabilitat històrica i política en la resolució del conflicte. Tanmateix, en la pràctica, Espanya ha adoptat un paper més limitant, alineat amb les dinàmiques diplomàtiques internacionals, que s'allunya de la tradicional defensa d'un referèndum d'autodeterminació i no ha respectat plenament el dret internacional ni les
múltiples resolucions de les Nacions Unides. És a dir, des d'una perspectiva politològica, el cas del Sàhara Occidental és un exemple molt clar de la distància entre el dret i la realitat. El dret a l'autodeterminació està àmpliament reconegut, però la seva aplicació està absolutament bloquejada. Això posa en evidència una de les grans limitacions del sistema internacional, la manca de mecanismes efectius per garantir el compliment dels principis que proclama. En conclusió, el Sàhara Occidental és un cas paradigmàtic de descolonització incompleta. La via més clara i legítima des del punt de vista del dret internacional és la celebració d'un referèndum d'autodeterminació sota la supervisió de les Nacions Unides. No obstant això, la seva aplicació s'ha vist bloquejada principalment pel desacord sobre qui té dret a participar en el referèndum. Novament ens trobem en la negació del subjecte polític, és a dir, la negació en tant que els sahrauis com a poble. En aquest context, Marroc ha proposat un pla d'autonomia pel Sàhara Occidental. Aquest planteja la possibilitat que el territori disposi d'institucions pròpies i d'un cert grau d'autogovern, però sempre dins de l'estat marroquí i sense tenir en compte de forma clara i unilateral la voluntat i la paraula o l'expressió del poble saharaui. Una altra via important és la pressió internacional pel compliment de les resolucions de Nacions Unides. Tanmateix, es veu limitada per la manca d'un consens fort entre les grans potències i pels interessos econòmics i estratègics que hi ha en joc, com l'accés als recursos naturals i la posició geopolítica de la regió. Existeix una altra via basada en el reconeixement internacional de la República Àrab Saharaui Democràtica, que ha estat reconeguda per alguns estats i forma part de la Unió Africana. Aquest reconeixement reforça la legitimitat del poble saharaui i del Front Polisario com a representant polític, però no permet el control real sobre el territori. En conjunt, totes aquestes vies mostren que existeixen múltiples camins per fer possible l'exercici del dret a l'autodeterminació del Sàhara. Tanmateix, totes depenen, i en última instància, de la voluntat política i dels actors implicats i la comunitat internacional. I per descomptat, qualsevol dels camins per fer possible aquest exercici d'autodeterminació ha de passar per la validació del poble saharaui i el seu reconeixement com a subjecte polític. En el context de la globalització, el dret d'autodeterminació adquireix noves dimensions en l'actualitat. D'una banda, la independència econòmica i política pot reduir la importància de les fronteres estatals, la interdependència actual, però per l'altra, aquesta interdependència econòmica i política a nivell mundial pot generar reaccions identitàries i també reaccionàries que reforcen les demandes de reconeixement d'autonomia. Aquesta dinàmica contribueix a redefinir el concepte de sobirania, que allò no es pot entendre com un poder absolut i exclusiu, sinó com un complement de transformació dins del sistema internacional molt més complex. Tanmateix, quan es compara aquest plantejament amb la realitat internacional, es fa evident una gran distància entre el que s'estableix en el pla teòric i realment passa a la pràctica. En primer lloc, el dret a l'autodeterminació no s'aplica de manera universal ni igualitària. Alguns pobles els poden exercir, mentre que d'altres no. I en segon lloc, entra en conflicte amb un altre principi fonamental del sistema internacional, la integritat territorial dels estats. Els estats tendeixen a defensar la seva unitat territorial i sovint consideren les demandes d'autodeterminació com una amenaça a la sobirania, invisibilitzant el conflicte, negant la realitat política, social, lingüística, cultural, institucional, històrica, canviant la història, negant les evidències teòriques, acadèmiques, físiques, negant el nom, els noms, la topografia, generant marcs legislatius nous, invisibilitzant, generant substitució cultural, etc. En definitiva, ningunejant ni menystenint altres realitats col·lectives que no siguin les del propi estat. Per acabar, cal considerar l'aplicació d'aquest dret com una via per a la solució pacífica de conflictes perquè ofereix un mecanisme democràtic i legítim per canalitzar tensions polítiques que no es resolen i sovint deriven en violència. En el marc actual, el dret a l'autodeterminació no es pot interpretar únicament com un dret a la independència. Passar primer de tot pel reconeixement del subjecte polític sense por. Podem parlar d'autodeterminació interna si voluntàriament dos o més pobles ho acorden amb maduresa i corresponsabilitat de tu a tu. És a dir, la capacitat dels pobles de governar-se dins un estat mitjançant formes d'autonomia o models de descentralització. I és cert que aquesta visió més flexible pot contribuir a reduir conflictes i a trobar solucions adaptades a cada realitat, però també és cert que costa trobar estats amb la capacitat democràtica per abordar-ho. En resum, el dret a l'autodeterminació és una via pacífica perquè transforma conflictes en processos democràtics, reconeix les aspiracions dels pobles i promou solucions negociades i legítimes quan es respecta i s'aplica correctament, pot evitar la violència i contribuir a una resolució més justa i estable dels conflictes.
El repte principal del futur és avançar cap a un sistema internacional capaç de conciliar la sobirania estatal amb la legitimitat democràtica dels pobles. 5 segons.